Què passa, tio? Com estàs? No, molt bé, molt bé. Sí, home, sí, tranquil, tot anirà bé. No estic tranquil. Sí. Bueno, estem a l'aeroport ja, aquí a Bangkok. Moments abans ja que em despedeixi del meu gran amic, quasi bé podria dir germà meu, perquè l'estimo moltíssim, l'Albert, després de... Mireu com està, pobre. Després de quasi bé 2 anys de viatge per Àsia, Austràlia, és tot un aventurer, torna a Catalunya, torna a Barcelona, torna a Espanya, i bueno, jo estic trist, però bueno, sé que té que tornar per fer unes gestions i que si no passa res, d'aquí 3 mesos ens tornem a retrobar. I bueno, el trobaré molt a faltar, segurament estaré uns dies una mica trist, però bueno, la vida continua i sé que tots ens anem per bon camí. Li desitjo el millor. Bueno... No, Marquito, estem, tio, que no... Ara queden 3 mesos. 3 mesos i un altre cop junts. Un altre cop, la guerra. Que se prepare Bangkok. Que se prepare Bangkok.